Avui a Contraportada parlem i coneixem el guionista ballesà Albert Plans, que ha treballat en sèries conegudes per tots, com Plats Bruts, Porca Misèria i Vent del Pla, i a més també és un vell conegut d'aquesta casa. Benvingut, Albert. Hola, bon dia. Com es defineix Albert Plans? Qui és Albert Plans? Em defineixo professionalment com a guionista, no? Com algú que es dedica a escriure sèries de ficció o pel·lícules, no? I intentar imaginar, pensar el que és una història, no? Una història dramàtica, i escriure-la perquè altres la rodin, la interpretin, la muntin, no? Aquesta és la meva feina, bàsicament. I com vas començar en aquest món? Com vaig començar? Jo crec que vaig començar, o sigui, la primera llum, la primera que em va enganxar va ser a l'escola, de fet, vull dir, perquè jo soc de Sabadell, hi havia una cosa que es deia cinema a l'escola, i allà em vaig fascinar pel cinema, no? I aquesta fascinació pel cinema, que jo crec que ens passa a tots els que ens dediquem a aquest món, no? Aquesta fascinació pel cinema és el que més tard, quan et planteges professionalment què vols fer, doncs és el que t'acaba impulsant a dedicar-t'hi, no? I què és el més difícil de ser guionista? Escriure. O sigui, el més difícil, escriure és sempre difícil, vull dir, és una feina on sempre estàs començant, vull dir, quan escrius en una sèrie els primers capítols sempre són els més difícils, no? Un cop ja la coneixes bé els personatges, ja coneixes bé el que estàs fent, llavors ja és una feina que d'alguna manera ja la tens per la mà, però cada cop que inicies un nou projecte, una nova sèrie o una pel·lícula, doncs comences de zero, t'has de replantejar tot de nou, i això és la gran dificultat, i de fet és el gran atractiu de la feina, no? Que és una feina on sempre tens la sensació que tot el que has après evidentment et serveix, però que encara hi ha molt camí a recórrer, molt camp que no coneixes, no? Clar, perquè parles de guionista d'escriure, no? Però imagino que en el teu cas, no? En el guionista d'una sèrie, d'una pel·lícula, no és tan sols escriure, sinó que has d'imaginar el pla, has d'imaginar moltes coses, no? De fet, el guionista, la definició de guionista jo crec que la més clara és algú que s'imagina una pel·lícula i l'escriu. I per tant, en l'escriptura, en el guió escrit, hi ha d'haver reflectida aquesta pel·lícula imaginada, o aquesta pel·lícula més que imaginada, pensada, perquè hi ha molta reflexió, no només hi ha imaginació, sinó que també hi ha molta reflexió i també hi ha molta posada de coneixements previs, no? Perquè com qualsevol ofici, el guionista és un ofici, hi ha molts coneixements que es poden aprendre a través de l'escola o a través de la lectura o a partir de l'experiència, no? Per tant, això. I en el tema de personatges, perquè clar, també és crear un personatge, no? Donar-li una personalitat, donar-li aquella cosa diferent, no? A un altre. És complicat sempre crear personatges? Hi ha alguns personatges més complicats que altres? Els bons personatges sempre són complicats de crear, La creació no és mai aquesta idea de la inspiració i que de cop i volta et poses a escriure i que et ve tot... De les muses, no? No, això no, és un mite, no és veritat, no? A l'hora de crear els personatges, un bon personatge sempre costa, no? Has d'intentar que sigui algú que tingui proutes particularitats, no? Que a més tingui proutes contradiccions internes per fer-lo interessant, no? Totes les persones d'alguna manera tenim moltes cares, no? Doncs els personatges també són interessants que tinguin moltes cares, no? I llavors també és un personatge que s'adigui amb la història que estàs explicant, no? Per exemple tonto, no? Si el Superman no volés, les pel·lícules serien molt diferents, no? Jo què sé, si a Plats Bruts, no? Si l'Emma no anés vestida com va vestida, doncs faria altre tipus de coses, no? Si no fos una ocupa, faria altre tipus de coses, no? Llavors, és molt important pensar bé els personatges perquè segons el tipus de personatge que tens pot fer una sèrie de coses o en faran unes altres, i per tant les històries tindran com una línia o tindran una altra, no? Suposo que, Albert, t'han preguntat moltíssimes vegades si en algun dels personatges que has creat t'has inspirat en alguna persona coneguda o t'has inspirat en tu mateix, si té alguna cosa de tu aquests personatges. Segur que tots els personatges tenen alguna cosa de tu, vull dir, perquè tu, cadascun de nosaltres, té el seu punt de vista sobre les coses i ho acabes reflectint, no? Per exemple, en sèries com Plats Bruts, el fet de que tant el Joel com el Jordi eren també co-guionistes, de fet eren els coordinadors, eren els directors de la sèrie, és evident que la inspiració en ells, d'alguna manera, la caricatura d'ells mateixos era una font d'inspiració claríssima, no? En d'altres, no, de fet la feina moltes vegades és crear com si tinguessis un fang i crees una figura que no hi ha un model extern clar, no? Però bueno, sempre agafes cosetes d'un, de l'altre.
a vegades per personatges secundaris que tenen molt poc paper sí que t'agafes algú que coneixes i dius, mira, m'agafaré aquest i li agafaré 2 o 3 trets de personalitat d'aquest personatge i els aplicaré al meu personatge, no? Quin és el personatge que li tens més carinyo de tots els que has creat, diguéssim? Bueno, Això és com quin fill estimes més, no? Imagino. sí, no, jo tinc un fill, vull dir que és fàcil aquesta resposta. Però no, en personatges és difícil, té molt a veure amb el que t'he dit abans, no? Si els personatges són bons, no? Doncs et permeten crear molta cosa, no? Crear bones històries. Per tant, els personatges que més estimes són aquells personatges que són més malintencionats o que són més mentiders, els personatges que s'equivoquen més, els personatges que són més intel·ligents, aquells que et permeten crear bones històries, no? I jo què sé, els de Plats Bruts, evidentment, doncs, però ja et dic, eren personatges que aquests ja estaven creats, però a Porca Misèria, doncs bueno, el Pere Brunet era un personatge que era divertit, quan vam fer, l'últim vam fer el 39 més 1, tot el que eren els personatges més còmics, a més són els que m'agraden més del Joan, no? de 39 més 1, que era còmic. Segurament els personatges còmics són els que m'acabo estimant més. Ara m'està venint de Plats Bruts la Carbonell, sí, que era un personatge que agradava moltíssim a la gent, no? De la dona sàvia, però que s'enfadava molt, no? Sí, era un personatge... Bueno, ens feia gràcia la seva actitud allò militar, no? El seu caràcter fort, no? Però bueno, també aquesta manera, en el fons era una manera d'estimar i d'ajudar, vull dir, pel seu egoisme fins a un punt, vull dir que sí, era un personatge també molt divertit, el de l'Emma també era un personatge que ens estimàvem molt, no? Perquè ens permetia fer coses, doncs, per una banda molt naïf, però per l'altra banda molt salvatges, no? I tenia com aquestes dues cares que eren un contrast molt xulo, no? Clar, perquè quan acabes de gravar la sèrie, no? O un capítol, t'emportes coses dels personatges a casa, algunes expressions, algunes maneres de fer, se t'integren a tu, Albert? Jo crec que la feina de guionista en si mateixa sí que t'acaba... No tant els personatges, sinó la feina, no? És una feina on penseu que moltes vegades ens estem treballant en equip, no? I que per crear les històries acaba sent com una espècie de confessionària, no? On tots parlem de coses que ens han passat, de què hem sentit, i hi ha un moment en què ha d'haver-hi molta intimitat entre la gent, no? per poder treballar, no? I d'alguna manera això és el que t'acabes emportant com a persona, no? I el que t'acaba modelant com a persona, que és aquest treball amb els companys on la sinceritat, on treballar amb gent amb qui arribes a uns nivells d'intimitat molt alta, això d'alguna manera sí que segurament t'influeix com a persona i és una de les coses boniques també, no? Perquè tornant una mica a Plats Bruts, és una sèrie que fins fa poquíssim encara la posaven als estius. Sí, suposo que tornarà algun dia, no? Que tornarà, que tots tenim el record, però quin record tens tu d'aquesta sèrie? Va, molt bo. Jo crec que tots els que la vam fer tenim un record molt bo. Ens ho vam passar escrivint, i no és a vegades escrivint t'ho passes molt malament, però en aquesta ens ho vam passar molt bé. Vam tenir temps per treballar, vam tenir temps per provar, amb l'equip hi va haver-hi molt bon rotllo, i llavors com que el resultat és com tota la vida, si les coses funcionen, doncs el record que tens sempre és més bo, no? I com que va funcionar tan bé, doncs també el record és més bo. També tenia un tipus d'enregistrament que era molt agraït pel guionista, perquè es gravava tot en una tarda, no? Nosaltres moltes vegades hi anàvem, no? I podies veure la teva feina allà com es posava en escena, no? I això també era molt agraït, no? I quin és el capítol que més t'agrada? Jo li tinc... Sí, n'hi ha un que es diu Tinc escallola, no? Que és una espècie com de somni, no? Que és un capítol que és així especial i que li tinc un cert carinyo, sí. De Porca Misèria de Vent del Pla, també quins records et porten? De Porca Misèria la dificultat, no? Va ser ens va costar molt fer una cosa, crear-la, no? Havíem acabat Plats Bruts, una part de l'equip ens vam posar a escriure Porca Misèria i volíem fer una cosa molt diferent. I recordo que vam estar molts mesos buscant sense trobar, no? I fins que finalment, doncs, és aquest el record, la dificultat de crear. És segurament la sèrie que ens ha costat més de crear. I de Vent del Pla? I Vent del Pla és una sèrie que ja hi vaig entrar que ja estava molt engegada, eren les últimes temporades, hi va haver un petit canvi, no? Es va tirar més cap a la dramedy, no? Que vol dir la combinació de històries més dramàtiques i històries més còmiques, no? I era un equip de moltíssima gent, no? I el que tinc és el record
de fer bons amics, però després amb companys del Pla doncs vam escriure Kubala, Moreno i Manchón, no? I també doncs, el 39+1, però va ser allò només 2 temporades. Diguem que la intensitat és molt menor que altres sèries, com per exemple Kubala o Porca Misèria o Plats Bruts. Perquè quin registre tu t'agrada més escriure? T'agrada més escriure comèdia, drama? Comèdia m'agrada molt, no? Sí, és molt agraïda la comèdia. És molt difícil, però és molt agraïda. I llavors, bàsicament aquests, perquè el treballar per televisió ara comencen, a la televisió de Catalunya, sobretot aquí, comença a tirar cap al que és el thriller, cap al gènere, cap a altres tipus de gèneres, no? Amb Kubala, que ja vam començar a fer algunes trames detectivesques, també m'ho vaig passar molt bé, era molt divertit. De fet, jo crec que tot el que et costa, tot el que és un repte, tot el que et permet aprendre és interessant i és divertit. Ara, Albert, en què estàs treballant actualment? Ara estem amb l'Héctor Hernández, que és un company guionista i director. Estem fent l'adaptació d'un llibre per una pel·lícula. Quan la podrem veure? Bueno, quan s'acabi. Això, penseu que el procés d'una pel·lícula poden ser anys, vull dir que comences amb l'escriptura, llavors el productor ha de veure que això tira endavant, ha de buscar el finançament, s'ha d'escriure... Poden ser 2, 3, 4 anys perfectament, des que es comença a escriure fins que arriba a les pantalles. Albert, perquè jo a la presentació de l'entrevista he dit que tu ets un vell conegut d'aquesta casa, vas estar aquí amb informatius, oi que sí? Sí, fa molts anys, més de 25, uns 25 anys, vull dir que vam venir aquí, i vam muntar un dels primers informatius de la casa, que ja emetíem setmanalment, i van venir companys com la Carme Colomina, l'Ignasi Batge encara està a mitjans, i que, si escolteu Catalunya Ràdio, segur que escolteu l'Ignasi, la Carme està internacional de l'Ara, i va ser molt intens, en sabíem poc i vam aprendre molt, i ens ho vam passar molt bé, la veritat és que va estar molt bé. És a dir, vas passar d'informatius, després ja te'n vas anar cap a la comèdia, Bueno, no, de fet vaig deixar, perquè em va sortir una feina en una pel·lícula fent so de referència, i com que era d'alguna manera la meva vocació i el que em venia de gust, doncs vaig fer el pas d'anar cap allà. I Albert, ja per acabar aquesta entrevista, per tots els espectadors i espectadores que estiguin veient i diguin jo vull ser guionista, jo vull dedicar-me a aquest món, quins consells li dones? Doncs primer anar a la universitat o anar a l'ESCAC o primer aprendre d'alguna manera acadèmicament, no? Després, que tinguin present que és molt important el que és aprendre a treballar en equip, és l'altra cosa que és fonamental en aquesta feina, i l'altra cosa és que el guionista sempre pot treballar. Una altra cosa és que venguis un al teu treball, però l'únic que necessites és un ordinador, i si no tens ni ordinador, per entendre'ns, un full en blanc i un bolígraf, no? I que és aquesta... Per tant, el que has de fer és treballar, és escriure, i l'altra cosa que has de tenir molt present és que comences una marató que són molts quilòmetres, són molts anys, que hi haurà moments en què les coses aniran molt bé, moments que costaran, però que has de tenir molt present i que has de continuar, no? Has de continuar i tirar endavant. I s'ha de ser observador? Sí, s'ha de ser molt observador. Hi ha un exercici clàssic del guió que és quan veus algú que et capta l'atenció és imaginar per què aquella persona camina d'aquella manera, d'on ve, què li ha passat, sí, s'ha de ser observador. Construir una història, no? Sí, construir una història i exercitar la imaginació amb tot el que puguis, no? Vull dir, tinc molts companys guionistes que són grans mentiders, que t'expliquen, per jugar, però que estàs amb ells i t'expliquen una cosa és mentida, llavors riem d'aquesta mentida, no? Vull dir, sempre exercitar la que és la imaginació, no? La idea d'inventar. Doncs, Albert, moltíssimes gràcies per venir a Contraportada a explicar-nos la teva feina d'allò més interessant, de recordar també grans sèries que tots les recordem i ens hem passat molt bé amb elles. Fantàstic. Moltes gràcies. A vosaltres. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.